Hola, estoy aquí a Mora Debra y soy participante de la Fira Literarum 2019 y a mí me agrada mucho menjar y beber. Y he aprendido muchas cosas sobre la literatura catalana. Hem conegut escriptors de prens en persona. Hem escoltat poemes cantats amb l'acompanyament de música de l'edat mitjana. També hem après molt de la lingüística catalana. I també hem après molt sobre la història d'aquesta zona. I hem anat també a l'excursió a Miravet. I ens hem banyat a l'Ebre perquè el Dori és la vida. I a veure on ens trobem. Altra vegada, no? Adéu! Adéu!